Hola, bones, obrim de nou la terrassa. La terrassa i el segon pal són els dos nous espais que s'inclouran a partir d'aquest mes de març a la programació habitual de la televisió de Vandellòs. Es tracta de dos programes produïts per la casa que tractaran el gènere periodístic de l'entrevista. D'una banda, la terrassa és un espai d'entrevistes de periodicitat setmanal en què coneixerem de més a prop els veïns i veïnes del municipi, així com les persones nouvingudes i les seves històries particulars en els àmbits de la societat, la cultura, els esports, així com l'ensenyament o els infants i joves. L'espai pretén donar veu al poble i a les vivències tant personals com professionals. El programa s'emetrà els divendres després de les edicions de l'informatiu Casa Nostra. Per un altre costat, els esports tindran cabuda també a la televisió local, i és que el programa de ràdio L'Hospitalet de l'Infant, al segon pal, arriba a les pantalles amb entrevistes de tota l'actualitat de l'esport local de la mà de la Sílvia Román. Així posarem cara als esportistes locals i a les entitats esportives del municipi. L'espai s'emetrà els dimecres després dels informatius i l'espai Full Lovers. I ara ja no té 5 anys, ara té 8.